Per participar a les activitats de la Festa Major, aquest any hi haurà un requeriment previ, inscriure's via pàgina web als actes on voldrem assistir. L'Ajuntament ha habilitat una pàgina web on hi trobareu un formulari en què s'haurà de seleccionar a quina activitat volem assistir i donar les nostres dades, noms, cognoms, número de telèfon, direcció de correu electrònic i número de DNI. A més, s'hi podran fer reserves de com a màxim 4 persones. Inscriure's i donar les nostres dades permetrà no només comptar amb aforaments limitats, sinó tenir el contacte dels assistents als actes en el cas que s'origini un brot. A més de les activitats amb inscripció prèvia, durant la Festa Major també hi haurà la tradicional cercavila de grallers i cercavila de gegants. Això sí, sota la prohibició de no seguir les cercaviles i l'obligatorietat d'evitar aglomeracions.